Jo volia fer una puntualització. Primer, una de sobrevinguda, que és que en cap cas he dit, es pot repassar, que sigui Unió de Pagesos, Déu me'n guardi, la pagesia, els que fiquin en conflicte amb el turisme. No he dit això. He dit que alguns grups a vegades polititzen aquesta qüestió i que nosaltres entenem que hi ha d'haver un equilibri, però que en tot cas el Pla de Balasc ha de ser ara i sempre terreny agrícola. Puntualitzar això. I aprofitar també, com que la intervenció del grup socialista que dona suport a govern ha estat posterior a la meva, l'he de poder respondre, ho sento, és així, em sap greu que amb això allarguem una mica la comissió. En qualsevol cas, el diputat Guillem Mateo ha dit que ell al principi li sonava bé, però que després va anar veient que no. Molt bé, fantàstic, però precisament vostès en el ple de finals de febrer de 2025 d'aquest any a l'Ajuntament de Pineda, els grups es van posicionar amb una moció que era d'Esquerra Republicana, de protecció del Pla de Balasc, els diferents grups van al·legar si tenia o no tenia competències Pineda, si era un tema del poble veí, el que sí, i cadascú es va posicionar. El que és clar és que nosaltres no hi vam votar en contra i en canvi vostès, el Partit Socialista, van votar en contra d'aquesta moció. Gràcies.